Benvinguts i sobretot benvingudes a un nou programa del bloc del Consell. Aquest sisè capítol el presentem enmig d'una activitat. El pròxim 25 de novembre se celebra el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Per aquest motiu, la Comissió Feminista del Consell treballa per conscienciar els treballadors i les treballadores de l'entitat. Durant el dia d'avui es celebraran diferents dinàmiques per treballar la conscienciació de la perspectiva de gènere i la xacra que suposa avui dia per la nostra societat la violència masclista. Entre totes i tots podem sumar per erradicar la violència masclista i el Consell rotundament està en contra d'aquests actes. Ara sí, comencem amb el bloc del Consell. Obrim la secció de notícies amb la Challenge de Cross Escolar de Barcelona. El passat diumenge es va celebrar el primer cross de la temporada, el Cross de Sant Martí. És ja la 15a edició d'aquesta cursa, una de les més antigues de la Challenge de Cross Escolar de Barcelona. Però per primera vegada a la història, els resultats eren immediats. Una vegada els atletes passaven per la meta, el resultat s'enviava directament a l'APP del Consell. Si hi ha una cosa que caracteritza els atletes de la Challenge de Cross Escolar de Barcelona és la seva constància. Vent, pluja i fred no són obstacles per esmorzar fort, sortir de casa ben aviat i participar a cadascuna de les 8 curses de la temporada del CEP. El primer cross d'aquest curs es va celebrar a la Marbella el passat diumenge, una jornada atlètica on van assistir més de 600 infants i joves. Les curses van començar a les 10 del matí amb corredors i corredores de batxillerat i ESO, a mesura que avançava el matí i arribava el torn als més petits. Mentrestant a la grada, pares, mares i familiars animaven els esportistes amb el paraigües a la mà i un cop finalitzades les curses, entrega de medalles i resultats immediats a través de l'APP del Consell. A pocs metres de la pista d'atletisme es desplegava el Village, un espai obert als patrocinadors i col·laboradors de la Challenge del CEP. El caldo solidari Neto va ser el primer en acabar-se. Una bona tassa per combatre el fred i peces de fruita per recuperar energies. Petits i joves també es van endur una bossa amb obsequis, gentilesa de tots els que fan possible la Challenge del CEP. No es que sea importante, es necesario. Necesitamos tener eventos como estos en la ciudad. Necesitamos que los niños hagan deporte, necesitamos que los niños toquen asfalto, toquen tartán, toquen un poquito de hierba. Es súper divertido, me parece una prueba súper, súper completa. Más cada día más, menos consolas y más atletismo, voleibol, baloncesto, fútbol, cualquier tipo de deporte. Es muy necesario para los niños. El Cross de Sant Martí va tancar la setmana amb un nou èxit de participació. El 16 de desembre se celebra el segon, així que ja podeu preparar les cames pel Cross de Sants Montjuïc. Mercabarna ha estat l'escenari escollit per acollir la primera cursa d'orientació de la temporada. Les curses d'orientació del CEP estan destinades per tota la família, per petits i també per grans. El fet característic d'aquesta cursa ha estat el seu circuit sense desnivells, a diferència de la resta de curses d'orientació de la temporada. Tots els petits i grans han buscat fites al voltant de l'edifici de Mercabarna, aquesta en una superfície de més de 90 hectàrees, però evidentment no les han recorregut totes. Tots han buscat les fites i a sobre amb més dificultat encara, sota la pluja. Resistència, velocitat i reconeixement de l'espai urbà. Això és el que ha de tenir en compte l'esportista que participa en una cursa d'orientació del CEP. El passat cap de setmana, el fred i la pluja no convidaven a sortir de casa, però la primera jornada del circuit Barcelona Orientació va acollir a centenars d'infants i familiars. Es va celebrar per primera vegada a Mercabarna el diumenge, un dia d'escàs moviment de cotxes i camions, perfecte per recórrer el polígon de dalt a baix. Les curses comencen a les 10 del matí, però mitja hora abans ja hi havia esportistes escalfant. Els passos que han de seguir són molt senzills.
Un cop allà, comproven que el seu nom apareix a la llista, s'adrecen al punt d'informació per agafar un mapa i el seu Sport ID, una peça lligada a la mà que serveix per marcar les fites del circuit. Seguidament, el corredor o corredora posa el marcador de l'Sport ID a 0 per netejar tota la informació que hi havia guardada. Ara ja està a punt per començar la cursa. Mercabarna es desplega davant la mirada del participant. Ha de trobar un seguit de fites distribuïdes per tot el recinte. N'haurà de trobar 6 o 16 en funció de la seva edat i nivell. A més, pot triar si vol córrer en solitari o en parella. Un cop finalitzada la cursa, un lot d'obsequis l'està esperant, gentilesa dels patrocinadors i col·laboradors del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. La jornada ha estat un èxit. Ara toca preparar-se de cara a la pròxima, el 19 de gener, segona prova del Circuit Barcelona Orientació. Torna la Copa CEP, futbol 5, bàsquet, handbol i voleibol. Competició en estat pur, emoció des del primer partit. Vols convertir-te en el campió de la Copa CEP? Encara estàs a temps d'inscriure't. Tots els campions representaran Barcelona a les finals nacionals. Entra a la nostra pàgina web www.cep.cat i inscriu-te. Jugar a les finals de la Copa CEP i classificar-te per les finals nacionals de Catalunya. 4 esports, 5 categories, eliminatòries, nivell, emoció, tot junt a la Marbella al mes de gener. Quins beneficis té el ioga per la nostra salut física i també mental? El ritme frenètic que ens imposa la societat d'avui dia ens genera tensió i estrès, però el ioga ens pot ajudar a alleujar-ho. La Isabel Cervantes, formadora de ioga i experta en aquest àmbit, ens ho explica de primera mà. Bé, el ioga té unes arrels en el sànscrit etimològiques que venen de yug. I això vol dir unir, enllaçar. Per mi, la paraula ioga té un significat molt ample. És com parlar d'una xarxa còsmica, d'una xarxa que ens connecta a tots i que crea una connexió entre el nostre ésser intern i extern. Amb la pràctica del ioga s'aconsegueix alliberar moltes tensions, que són físiques, mentals, emocionals. En aquesta societat en la que estem vivint, els espais de d'esbarjo, de relaxació, aquest temps lliure s'ha vist molt, molt acurtadet, no? Llavors, tenir un moment per connectar el cos i la ment, aprendre a respirar, estirar-se conscientment, ens porta una sensació que només és una qüestió de flexibilitat i de sentir-se millor amb les tensions que s'acumulen a l'esquena, sinó també de sentir la ment més tranquil·la, més relaxada. I amb això milloren les relacions personals, laborals i la connexió amb l'entorn. Doncs quan era molt petita, molt, molt petita, i em sentia nerviosa de forma natural, creuava les cames, seient al terra, i tancava els ulls amb un intent de sentir-me més tranquil·la i ho aconseguia. I això ja va generar una curiositat que cap als 14 anys va fer que caigués a les meves mans el primer llibre de ioga. Era un llibre molt antic,
que el nom és Hatha Yoga Pradipika, i no l'entenia, gens ni mica. Era un llenguatge molt, molt raro per mi, però tenia com una sensació de que se m'obria un camí de vida. I així ens ha estat. Per mi el ioga és un regal, és una benedicció. Doncs mira, si et fa mal l'esquena, si tens mals de cap, si no pots dormir, si portes un estrès molt gran que involucra la teva família i la relació amb tu mateix, doncs el ioga és una medicina homeopàtica que de mica en mica va transformant la teva vida, no? Millorarà en molts aspectes. Cada sessió serà com realment un regal. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Oh, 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 oh. Gràcies a tu de tot cor per ser. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Aquesta setmana es van presentar els World Roller Games que es disputaran a Barcelona aquest estiu. Encara queda molt, ja us anirem informant, però el que sí us podem avançar és que la Marbella serà una de les seus d'una de les disciplines. Aquí teniu el vídeo promocional. Encara no coneixes la gran novetat de la temporada del Consell? L'esperada APP del Consell ja és aquí. Descobreix tot el que pots fer a través d'un sol clic. Revisa't aquest tip i descobreix els beneficis d'una eina que està al teu abast a través de l'smartphone. I el consell de la setmana és? Ja fas servir la nova APP del Consell? El Consell vol acompanyar-te el més a prop possible. Per això, aquest any ha posat en marxa una gran novetat, l'esperada APP del Consell. A través del teu smartphone o tablet, entra a Google Play o a App Store i busca el Consell al cercador. Descarrega't l'APP al Consell. Recorda que és totalment gratuïta. Segueix les indicacions per registrar-te i escull l'equip o activitat que vols seguir. A partir d'aquest moment, ja estaràs connectat amb nosaltres. Rebràs avisos de la jornada cada dijous. Podràs consultar en directe els resultats i les classificacions.
tindràs a un únic clic el recull de vídeos de les activitats i partits, notícies i informacions de servei. I d'aquí poc, moltes més novetats. Recomanacions, jocs, concursos, espais per penjar els teus vídeos i compartir-los. L'APP del Consell ens obre un nou món de comunicació en totes les direccions que avui encara no podem ni imaginar. No et quedis al marge, puja al carro i enceta aquest viatge amb nosaltres. Benvingut i benvinguda a un nou món. Benvinguts a l'APP del Consell. Avui divendres comença la competició d'escacs del CEP. El futur Gary Kasparov està entre els nostres participants. El nostre padrí i mestre internacional, Miquel Illescas, segur que està molt content dels nostres participants. Però si tu ets una mica més mogut, no et perdis cap detall i pren nota, perquè a la nostra agenda d'activitats trobaràs segur alguna de la que encara et pots apuntar. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem tornar-te a veure aquí, al nostre canal de YouTube, el pròxim divendres. Mentrestant, pots seguir la nostra actualitat a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. No oblideu donar a like, subscriviu-vos i comenteu tot el que feu tots els joves a les xarxes socials. Jo em quedo aquí mentre vosaltres aneu marxant per repassar aquesta activitat contra la violència masclista que ha organitzat el Consell. Fins la propera. Però sí que almenys que les persones que volguessin contestar les enquestes es preguntessin a si mateixes, bueno, hòstia, no? He exercit jo violència masclista? Hòstia, sí.